El que fem a Proinfància és un acompanyament psicològic amb infants i amb les famílies. Es poden fer o bé a nivell individual, sempre, o a nivell familiar, o bé combinar. Serien un total de 18 sessions. I amb aquestes 18 sessions fas la intervenció que pots fer. Sempre ha de ser bastant focalitzat perquè no podem abarcar tota la complexitat que viuen aquestes famílies. Moltes de les demandes que ens arriben són demandes que haurien d'anar a la xarxa pública. Però què passa? Que està tot saturadíssim. Llavors aquest servei, el de Proinfància, el que permet és donar un acompanyament psicològic on abans quedaria un buit o no serien atesos de la mateixa manera que els podem atendre nosaltres. Ens trobem en situacions de total vulnerabilitat. Si jo veig que no tinc possibilitats de fer el que desitjaria, el que m'agradaria, això també s'introjecta. Es crea una por i una dificultat per poder enfrontar qualsevol amenaça. Partim de persones que comencen amb una escala baixa a la vida. Llavors, tot el que es presenti ja es presenta amb una dificultat. La pandèmia ens ha portat com a 3 grans crisis. Una és la por a l'enfermetat i l'aparició de la mort. L'altra és la incertesa econòmica. I després és els vincles. Ens hem trobat que o bé els vincles estaven enganxadíssims o bé un aïllament total respecte als altres. I tot i que ara no hi ha el confinament, aquest aïllament continua. Una societat aïllada és una societat fràgil. Un infant és pur, i estan absorbint tot el que hi ha per construir el que és l'estructura de la personalitat. Un infant sa és molt probable que sigui un adult sa. Qualsevol trauma infantil, qualsevol situació no solucionada, no treballada, no acompanyada, després es multiplica en la vida de l'adult, et persegueix. Molts cops les famílies no saben a qui acudir. Si tu saps que pots parlar amb una persona, que estàs en un lloc segur i estableixes un vincle segur, això et permet després confiar en poder establir vincles segurs en l'exterior. És un espai on hi ha una persona que t'està mirant, està per tu, que potser a vegades les famílies van tan desbordades que no tenen temps de mirar.